7 de que de 10 nens i nenes van a l'escola a peu, però sovint no ho fan sols per la perillositat que implica. Per això, 5 associacions de pares i mares de 5 centres de Terrassa han fet una acció conjunta aquest dilluns coincidint amb el primer dia de la Setmana de la Mobilitat. Bona nit, unes 400 persones han participat en la pedalada que s'ha fet aquest diumenge a Terrassa. El recorregut ha estat de 8 quilòmetres amb inici i arribada a la plaça Nova, una acció més perquè les bicicletes s'incorporin de manera natural a la circulació de la ciutat. L'activitat també s'ha marcat dins la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Golejada del Terrassa Futbol Club, 4-0 davant del Palamós. L'equip agarenc torna a demostrar que l'estadi olímpic és un fortí. Ja porta 8 victòries consecutives a la Lliga entre aquesta i la temporada anterior. Els castellers descarreguen el 4 de 8 a la diada de Mili Miró. El 2 de 8 blau turquesa podria estrenar-se al concurs d'aquí a dues setmanes. A més, els xiquets de Reus descarreguen el primer castell de nou en aquesta diada. 7 de cada 10 nens i nenes van a l'escola caminant, però les famílies els acompanyen per la perillositat que implica. Per això, 5 associacions de mares i pares de 5 centres de Terrassa han reivindicat menys cotxes i més seguretat a l'entorn dels col·legis. Ha estat una acció conjunta que s'emmarca en la Setmana de la Mobilitat. Respectar les normes de circulació és sempre important, però ho és encara més al voltant dels centres escolars. I és que 7 de cada 10 nens i nenes van al col·legi a peu, però sovint no ho fan sols per la perillositat que implica. Amb la intenció de fer més segur l'entorn dels centres educatius, fer complir les normes i conscienciar d'una mobilitat més saludable, s'han impulsat a Terrassa els camins escolars. Per donar-ho a conèixer, les associacions de pares i mares de cinc escoles de Terrassa han fet una acció conjunta aquest dilluns, coincidint amb el primer dia de la Setmana de la Mobilitat. L'objectiu és sensibilitzar les famílies, però també els conductors, de la necessitat que hi hagi menys cotxes a l'entorn escolar. Ens hem imprès una sèrie de cartells reivindicatius doncs, perquè la gent es conscienciï una miqueta doncs, de creuar pel pas de vianants, eh, els vehicles doncs, que respectin la zona 30, fomentar també l'autonomia dels infants, que puguin anar a l'escola sols, doncs, perquè avui en dia amb, amb tota la perillositat i els vehicles que hi ha, doncs, els infants no van sols a l'escola és, és un dels objectius de camí escolar. L'escola Sala i Badrines s'ha afegit fa poc al projecte de camins escolars. Dos atropellaments al davant del centre han posat en alerta la comunitat educativa. No estava prevista com a zona escolar, llavors bueno, hem d'anar incorporant mesures de seguretat vial, viària. Eh, estem parlant molt sovint amb serveis territorials doncs, perquè ens ajudin a, que aquesta zona realment sigui més segura pels nostres infants. Un radar pedagògic i una tanca són dues de les mesures impulsades per millorar la seguretat a la zona. Paral·lelament, des de l'AMPA, treballen per implementar el camí escolar i implicar tot el barri perquè arribar a l'escola sigui cada vegada més fàcil i sostenible. 400 persones han participat aquest diumenge en una pedalada reivindicativa. El recorregut ha estat de 8 quilòmetres amb inici i arribada a la plaça Nova. Abans de sortir, els participants han fet el dibuix d'una bicicleta. L'activitat s'emmarca també dins dels actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. 400 persones han participat de la pedalada 2016 que s'ha fet aquest diumenge a Terrassa. El punt de sortida està a la plaça Nova. Allà els ciclistes han recollit el dorsal i una matrícula reivindicativa que explica als conductors que les bicicletes poden anar pel carril dels cotxes dins de la ciutat. Una acció més per intentar educar la ciutadania i que aquests vehicles de dues rodes s'incorporin de manera natural a la circulació de la ciutat. La tendència és a compartir els carrils, és a dir, els nostres carrers tenen una secció determinada, tenen unes amplades i moltes vegades doncs, no és possible segregar el carril bici. Per tant, ens hem de, ens hem de fer a la idea de que s'ha de compartir, eh? de la mateixa manera doncs, que hem d'intentar reequilibrar l'espai públic, donar major part de l'espai públic al vianant, en, en contra del cotxe, perquè al final el vianant, almenys en els recorreguts interns, és el, és el sistema de transport, a peu és el sistema de transport, més usat, per tant hauríem de reequilibrar una mica l'espai públic també en aquest sentit. La pedalada 2016 s'emmarca dins la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura i ha fet un recorregut de 8 quilòmetres passant pel carrer de la Rutlla, la Rambla d'Ègara, les avingudes de Josep Tarradellas, Abat Mercet i Jaquart, la carretera de Castellà, fins a tornar a la plaça Nova. Abans d'iniciar el recorregut, els participants han format el dibuix d'una bicicleta, L'organització ha estat similar a la de les últimes diades amb el dibuix dividit en trams i ocupat per les persones que els tocava cada un. Fotografies aèries com aquesta se n'han fet a països com Panamà o Mèxic. En acabar el recorregut, tothom ha rebut una bossa amb una ampolla d'aigua i una poma. Les biblioteques dels districtes 2, 3 i 6 estan d'aniversari. La més antiga és la del districte segon a Can Anglada, que compta amb 15 anys de trajectòria. Els tres equipaments ho han celebrat en un acte conjunt a la plaça Salvador Espriu aquest dissabte al matí. No han faltat les lectures d'autors com Cervantes o Montserrat Roig ni els tallers infantils. La xarxa de biblioteques de Terrassa està de celebració perquè tres d'elles compleixen aniversaris rodons aquest any. Són les biblioteques del districte 2 que celebra 15 anys, la del 6 que fa 10 anys i la del districte 3 que compleix 5 anys de vida. No obstant això, entre totes les biblioteques de Terrassa sumen una xifra molt més rodona, 80 anys. Els actes de celebració s'han fet a la plaça Salvador Espriu. El primer ha estat una lectura de fragments de diferents autors commemorats aquest 2016, com Cervantes, Shakespeare, Ramon Llull, Maria Aurelia Capmany, Montserrat Roig i Salvador Espriu. Aquí dalt són les lectures dels autors commemorats aquest any per part d'actors i actrius i autors i autores terrasencs tots. Després, a la zona de la Xemeneia, baixant cap a la plaça, hi ha un laboratori creatiu familiar, que el fa el propi personal de la biblioteca, i a la part de baix de tot, tocant, gairebé la Rambla, en aquell espai de plaça més dura, hi ha tota una bateria de contes. El tret de sortida l'ha donat en Guillem Jordi Graells, que ha llegit Maria Aurelia Capmany. Després ha estat el torn de la Rosa Guado, amb fragments de l'obra de Shakespeare, Somni d'una nit d'estiu. A les lectures també hi han participat la Rosa Cadafalc, en Pep Pla, en Vicenç Villatoro, la Sílvia Alcántara i en Pep Cortés. Els assistents han pogut agafar en préstec a la mateixa plaça alguns dels llibres dels autors commemorats. La llibreria La Temerària també s'ha apuntat a la festa amb la presentació del llibre d'en Ramon Solsona Allò que va passar a Cardós, on hi ha intervingut el mateix autor i l'editor Josep Lluc. Els més petits també han tingut els seus espais relacionats amb la literatura. A la zona Rambla s'han fet contes a càrrec de la companyia Beta Kika i contes en anglès. A la zona xamanaia s'hi ha fet el laboratori creatiu, on els més petits han pogut veure a través dels llibres com els gestos de diferents persones han aconseguit canviar el món. El taller posterior ha servit perquè ells també intentessin canviar el món penjant cartells amb paraules boniques perquè tothom les pogués veure. En un moment com aquest, també toca fer la reflexió del camí que han de seguir les biblioteques hi ha eh, tendències que canvien, això sí, i les hem de captar i ens hem d'adaptar, perquè que és els serveis clàssics i típics de biblioteca tenen tendència a la baixa, com els préstecs, diguéssim, però en canvi les participacions a les activitats i les activitats van augment. Per tant, la tendència de la biblioteca eh, es, es evoluciona. A la una del migdia han acabat els actes de celebració que han comptat amb l'ajuda dels mateixos treballadors de les biblioteques. Els bars de la plaça també han col·laborat oferint un vermut d'aniversari de les biblioteques. Com reacciona un grup d'alumnes davant d'un atac homòfoc a un company? Aquesta és la idea principal del curtmetratge Silenci, dirigit per Adrià Torres i Òscar Pla. El rodatge és una de les 40 accions previstes en el Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere. El material també servirà als Mossos d'Esquadra per treballar el tema a les aules. El càsting s'ha fet aquest dissabte. El casal cívic Can ha acollit aquest dissabte el càsting pel curtmetratge Silenci, dirigit per l'Òscar Pla i l'Adrià Torres, el guió també ha estat escrit per ells. Vam fer Bremer una sí, mica d'idees, i a partir d'allà sí, vam anar, vam anar triant. triant quina semblava més adient per al concurs, per a la temàtica i tot, i ens va agradar i mm. ens vam posar ràpid. Vam anar a muntar com un puzzle, amb moltes peces, i al final va sortir alguna bastant coherent, creiem. Sí. Bastant en sentit, més o menys i ara crec que és un moment també per fer cinema social. El curtmetratge explica la història d'una classe i com reacciona un atac homòfob a un company per part d'un altre alumne del centre. La idea del curt va sorgir dels Mossos d'Esquadra de Terrassa, ja que el material que tenen per visionar els instituts no era efectiu. L'entitat LGTB de Terrassa i l'Ajuntament s'han implicat en el projecte com a conseqüència del Pacte per la Diversitat Efectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere una de les actuacions dintre de les 40 que tenim era fer un microcurt. Mm. Eh, els Mossos d'Esquadra bueno, van proposar que seria bo que tenir un material audiovisual perquè ells van per al secundari a explicar eh, els temes de la LGTB mm. i sobretot el tema que hem de, de lluitar molt, que és el bullying per l'homofòbia. El material que tenen els Mossos actualment és el material que està gravat a l'estranger. Mirant nens de l'estranger no els li queda el missatge, que possiblement sí, hi ha nanos que, que sí que se'ls queda, però tenint un material propi fet de casa, de quan els nens veguin aquest documental o en aquest curt, Eh, vagin per la, pel carrer i diguin hòstia, mira, aquell nen sortia en el curs i no és gay i estava fent el paper d'un homosexual o una lesbiana i és tan normal, és com jo. Els directors mantenen el secret, però han avançat que hi haurà actors coneguts de Terrassa i també grups de música locals que s'han implicat en el projecte. El càsting de dissabte ha servit per seleccionar el grup d'actors i actrius que faran el paper de companys de classe de l'agredit. El curt es gravarà els primers dies d'octubre i fins al desembre se'n farà la postproducció. Ni els directors ni l'entitat LGTB han descartat que la cinta rodi per diferents festivals. Parlem ara d'una jornada esportiva i solidària contra el càncer infantil. El camp municipal de Can Anglada ha acollit aquest diumenge la Zumbatón contra el càncer infantil, una activitat organitzada per Guerreros Solidarios. Entre les 9 del matí i les 3 de la tarda s'han fet classes de zumba i altres disciplines esportives, tallers i activitats infantils. L'objectiu és recaptar diners per a l'associació Oncolliga i l'Hospital Sant Joan de Déu per lluitar contra el càncer infantil. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha assistit a l'esdeveniment, acompanyat del regidor d'Esports, Dani Nart, i de la regidora del Districte 2, Luisa Malgares. Sí. I obrim la pàgina esportiva saludant ja el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. Bona nit, Lourdes. Comencem parlant del Terrassa, que sembla que està en ratxa. Està en ratxa quan juga a casa, de moment quan juga a casa. Perquè el Terrassa continuen oferint la seva millor versió a l'Olímpic. Aquesta temporada ha guanyat els tres partits disputats, marcant un total de set gols i no encaixant-ne cap. La seva darrera víctima ha estat el Palamós, que ahir va encaixar la golejada de la jornada en perdre per 4-0. Tres punts que tornen a situar els de Toni Rodríguez en llocs de play-off El Terrassa Futbol Club ha tornat a demostrar aquest diumenge que l'Olímpic és un fortí. Ja porta vuit victòries consecutives a la Lliga entre aquesta i la temporada anterior. La darrera ha estat davant del Palamós, en una autèntica exhibició dels de Toni Rodríguez, que s'han imposat per 4-0. El triomf retorna als agarengs als llocs de play-off descents, ja que ocupen la tercera posició amb 10 punts. El Terrassa ha estat molt superior als empordanesos, que arribaven a l'Olímpic com a segons i sense conèixer encara la derrota. Tot i això, els locals no han sabut transformar aquesta superioritat fins al minut 35. Unes mans de Cano dins l'àrea han estat castigades en penal. Raillo ha fet 2-0 amb un xut ajustat al pal. El davanter local, Raúl Torres i Berillas, han disposat de més ocasions, però amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. Ha estat en el segon temps quan s'ha vist la millor versió dels de Toni Rodríguez, que han marcat tres gols, però podien haver estat molts més. Raúl Torres, en el minut 61, ha superat Manzano en una gran rematada des de fora de l'àrea. I com ja sol ser habitual, el Terrassa ha encertat de nou en les jugades a pilota aturada i a la sortida d'un còrner, David López ha fet el tercer. La cirereta l'ha posat Enric Vega. El jove davanter, que havia substituït Raillo, ha fet el definitiu 4-0 a, a 5 minuts per al final. Jo penso que la primera en tinc, ens ha faltat una mica d'efectivitat. Després del gol hem tingut una de Rai, hem tingut una també a pilota durada, em sembla que ha sigut, una de Raúl, de Beli... Sí, penso que ens ha faltat efectivitat que ens podia haver condicionat després de cara a la segona part. La segona part amb el 2-0 s'han S'han tret totes les loses que portaven a sobre els jugadors i han sortit a han continuat per disfrutar. Espero que la setmana que ve solucionem el problema que tenim de no guanyar de no guanyar fora. El Terrassa haurà de confirmar el proper diumenge quan visiti el Sabadell B si la imatge mostrada contra el Palamós tindrà continuïtat. Abans del partit però es va produir un gran ensúre a l'Estadi Olímpic a l'entrada de la zona de tribuna quan un aficionat del Palamós va patir una crisi cardíaca. La ràpida actuació dels Mossos d'Esquadra amb l'ajuda del desfibrilador que hi havia al camp va permetre salvar la vida d'aquest seguidor empordanes familiar del jugador Oriol Ayala. L'aficionat va ser traslladat a Mútua de Terrassa en ambulància i evoluciona favorablement. El Palamós i els familiars d'aquest aficionat, que van rebre mostres de suport, van agrair aquesta ràpida intervenció a través de les xarxes socials. I a la primera catalana, el Sant Cristóbal ha sumat aquest diumenge la primera derrota de la temporada. Ha estat al camp del Vilaseca per 2 a 1. Els d'Oliver Vallabriga han vist com al quart d'hora, Sadic. posava avantatge als locals. Però un gol en pròpia porteria d'Ignasi tornava a l'equilibri abans del descans. A la represa, els parroquials s'han disposat d'ocasions per marcar, però no han estat encertats de cara a porteria. Valerio en el minut 70 ha donat el triomf al Vilaseca amb un xut de falta que ha superat la darrera visitant i el porter Dani del Rio. El Sant Cristòbal, que rebrà el proper diumenge la Rapitenca, baixa fins a la novena posició amb 4 punts després de disputar-se les tres primeres jornades del campionat. La divisió d'honor masculina i femenina d'Oquí arrenca el proper cada setmana. De moment, però, els equips catalans estan competint al Campionat de Catalunya com a banc de proves per l'inici de Lliga. Dissabte, el Club Agara va guanyar el primer clàssic contra l'Atlètic, mentre que al Pla del Bonaire la gara femení va empatar amb el júnior. Dissabte s'ha jugat el primer clàssic de la temporada a Cansales. Atlètic i Club Pegares s'han vist les cares a la segona jornada del Campionat de Catalunya, un partit que ha acabat amb clara victòria dels ratllats per 2 a 4. Així doncs, els de Dani Martín, que descansaven en la primera jornada, han sumat la primera derrota, tot i que diumenge s'han refet molt bé golejant a domicili al Pedralbes per 0 a 8. Per la seva banda, els de Siso Ventalló, que havien debutat dimarts passat amb un empat contra el Júnior, sumen el primer triomf al Campionat. Els ratllats se situen segons a la classificació del grup A, amb 4 punts, tot i que tenen un partit menys que el júnior, que l'encapçala amb 7. Atlètic i Barça en tenen 3. Al grup B, el Terrassa ha derrotat 4-2 la gara 35, i el Vallès ha fet el mateix amb el línia 22 per 4-1. El lideratge del grup, però, és per al Polo, amb 6 punts. El Campionat de Catalunya, a la categoria masculina, s'atura fins al desembre, ja que el proper cap de setmana arrenca la Lliga. A l'apartat femení, aquest diumenge s'han disputat 3 partits. Al grup B, el Club Egaren no ha passat de l'empat a dos amb el júnior al Pla del Bonaire, mentre que el Castell de Fels ha derrotat a domicili el Barcelona per 0 a 2. Sant Cugatenques i Agarenques encapçalen la classificació amb 4 punts. Al grup A només s'ha disputat un partit, el derbi entre Atlètic i Terrassa, que ha acabat amb triomf del conjunt de les Pedritxes per 1 a 4. Les Vermelles i el Polo ocupen els dos primers llocs amb 6 punts. La competició a la categoria femenina es reprendrà al novembre. No deixem l'hoquei perquè ahir es van inaugurar les noves superfícies dels camps uïdors de la gara. La jornada va servir també per homenatjar un dels jugadors franquícia de l'entitat ratllada, Edith Tobau, que va penjar l'estic la temporada passada. El Club Egara ha inaugurat oficialment aquest diumenge els camps 1 i 2 d'hoquei, que han canviat aquest estiu la seva malmesa superfície i ha assistit les principals autoritats, com els presidents de les federacions espanyola i catalana d'hoquei, Santi Deó i Narcís Carrió, el secretari general de l'esport, Gerard Figueres, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. L'estrena de la nova gespa de Legara ha servit també per homenatjar un dels seus fills pròdics, Edi Tubau, que es va retirar la temporada passada amb la consecució del títol de Lliga. El Terrasseng i la seva família els han fet el tradicional passadís en una jornada molt emotiva. És un d'aquells dies que bueno, quan ets petit mai esperes que pugui ser eh, aquesta magnitud, no? però bueno, després de tota una vida dedicar-me al club, pues, realment estic molt, molt orgullós que el club reconegui la feina i, i bueno, eh, només tinc paraules d'agraïment al Club Pegara. Jo sempre he dit que és més que un club de hockey, és un club eh, que, bueno, que m'ha format com a persona. A dia d'avui sóc el que sóc gràcies al club i, i només tinc paraules d'agraïment. Tubau ha aclarit el seu paper dins Ligara, que passa per seguir aportant el seu granet de sorra en el futur esportiu de l'entitat estaré vinculat al club perquè bueno, seré preparador físic d'alguns equips de la casa, també faré, començarem un programa de tecnificació i, i bueno, està vinculat, però de moment em vull apartar una mica dels terrenys de joc, han sigut molts anys, molts sacrificis i ara toca disfrutar la família. L'exjugador ratllat no ha pogut contenir les llàgrimes quan la seva mare ha sortit al terreny de joc, tot recordant la mort del seu pare fa unes setmanes. La jornada ha conclòs amb un partit entre dos equips integrats per amics i també rivals de Tobau al llarg de tots aquests anys. Ja acabem amb un apunt sobre els Jocs Paralímpics de Rio perquè el terrassenc Jordi Ruiz s'ha proclamat subcampió en bàsquet en cadira de rodes. Ruiz ha format part de la selecció espanyola masculina que a la final disputada aquest passat dissabte va perdre per 52 a 68 amb els Estats Units Lourdes, almenys. Bones notícies, perquè és una plata que fins ara mai la selecció espanyola en cadira de rodes havia arribat a una final paralímpica. I el més important, l'Accent Terrasen, perquè són quatre medalles, les tres de plata aconseguides per Salaigas con natació, més la plata aconseguida per Jordi Ruiz en, en bàsquet en cadira de rodes. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Vinga, fins propera. Els castellers de Terrassa han descarregat el 4 de 8 en l'edició número 22 de la Diada en homenatge a Emili Miró. És la construcció més destacada perquè finalment els blau turquesa no han portat a plaça la Torre de 8. Esperen rodar-la un parell de setmanes més i provar-la al concurs. Per la seva part, els xiquets de Reus han descarregat el primer castell de nou fora de casa i també el primer d'aquesta Diada. Els castellers de Terrassa descarreguen el 4 de 8 com a millor castell en l'edició número 22 de la diada Emili Miró, el que va ser el primer president de la colla local. És el tercer 4 de 8 de la temporada i els blau turquesa, tot i patir, van completar la construcció en la segona ronda d'aquesta diada celebrada diumenge al Raval. Per obrir plaça, la colla local van plantar un 9 de 7 i van acabar amb una torre de 7. Els castellers havien anunciat la possibilitat d'encarar el 2 de 8 en folre, però finalment van decidir assajar aquesta construcció unes quantes setmanes més. Hem pogut portar a plaça a descarregar el 9 de 7, després el 4 de 8 i després el 2 de 7. Els castells han estat macos, el 4 una mica rebregat, però ha estat molt correcte. Els quarts, eh, tot i perdre la mida, han mantingut la serenó i el castell s'ha pogut descarregar. Per tant, estem molt contents. Eh, havíem fet molt, moltes proves per portar el 2 de 8. Pensem que encara hi ha algun element tècnic que hem d'acabar de polir i bueno, treballarem per aquestes dues properes setmanes a assajar molt intensament, aviam si som capaços de portar el 2 de 8 al concurs. Per la seva part, els xiquets de Reus van portar al Raval la seva segona millor actuació com a colla i la millor en aquesta diada en homenatge a l'avi Miró. 2 de 8 en folre, 3 de 9 en folre i 5 de 8, tot descarregat. Per primera vegada, els xiquets de Reus descarreguen el 3 de 9 fora de la seva ciutat i són la primera colla que descarreguen un castell de 9 en aquesta diada de Terrassa. La tercera colla a plaça, els castellers de Lleida, van aconseguir el 2 de 7, el 4 de 8 després d'un primer intent desmuntat i el 5 de 7, també el segon intent. Els Minyons de Terrassa han actuat aquest cap de setmana a Esplugues de Llobregat amb motiu de la celebració de la Festa Major de Sant Mateu. En l'edició número 23 d'aquesta Diada Castellera de la localitat, els Malva han descarregat aquest diumenge un 3 de 9 en folre, un 9 de 8 i un 5 de 8. Els de Terrassa han finalitzat la seva actuació descarregant un pila de 7 en folre. A banda dels minyons de Terrassa, a la plaça de Santa Magdalena també han actuat els castellers de Sants, els capgrossos de Mataró i la colla de castellers d'Esplugues, els cargolins. La Plaça Vella ha tornat a ser un any més l'escenari de la festa sardanista més important de la ciutat. Ha estat l'edició número 44 de la Plec de Terrassa i la Diada Sardanista número 33. Uns 2.000 dansaires de la comarca han participat al llarg del cap de setmana en aquesta cita sardanista, en aquesta ocasió dedicada a Ramon Llull coincidint amb el setè centenari de la seva mort. L'esdeveniment ha comptat amb la interpretació d'una quarantena de sardanes a càrrec de les Cobles Sant Jordi de Barcelona, la ciutat de Terrassa, la principal de Terrassa, i la mil·lenària de Perpinyà. Diumenge a la tarda s'ha celebrat el concurs de colles improvisades i s'ha entregat per segon any el trofeu Tito Pauls, dedicat a qui va ser vicepresident de la CER durant molts anys. Dissabte, l'entitat sardanista Egarenca també ha homenatjat Marcelina Arranz, que també fou membre de la Junta. passejar per les voltes del Museu de la Ciència i de la Tècnica o visitar la Casa Alegre de Sagrera són algunes de les activitats que durant aquest cap de setmana han ofert els museus de Terrassa i de forma gratuïta, tot dins de les Jornades Europees del Patrimoni. Cap de setmana intens als museus de Terrassa per les Jornades Europees del Patrimoni. Un dels centres que ha tingut més activitat és el Manactec, al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Dissabte i diumenge han fet jornada de portes obertes i han mostrat dos dels seus tresors. El primer és el magatzem que el museu té a Cervera i on guarda les peces de majors dimensions del fons del Manactec. La visita ha estat guiada pel director del centre, Jaume Pere Arnau. El segon secret que ha ensenyat són les voltes de la teulada, un espai que només es pot visitar sis o set vegades l'any i en grups reduïts d'unes 30 persones. La visita a aquestes voltes dura aproximadament mitja hora, tres quarts. Fem una petita introducció històrica de la fàbrica que era abans, que ara és el museu, com es va construir, quan es va construir, qui la va construir. I després pugem aquí dalt, que és la, el hit de la visita, que és poder trepitjar una miqueta la teulada, veure aquest petit fimbreig que fa a la teulada, que, que, és curiós. A banda, Manactec també ha mostrat una de les seves noves col·leccions, les màquines d'escriure, ubicades en un nou espai del museu on s'exposaran objectes del fons del Museu de la Ciència. La Casa Alegre de Sagrera també ha format part de les Jornades Europees del Patrimoni, amb dos dies de portes obertes. A més, diumenge a les 11 del matí han posat en marxa una activitat pensada pels nens i nenes d'entre 7 i 12 anys, una activitat que ha començat al pati amb una breu explicació del lloc i després una visita guiada per la Casa Alegre. A les Jornades Europees del Patrimoni també s'hi han sumat la Seu d'Egra i el Castell Cartoixa. Els museus de Terrassa han incrementat un 12% el nombre de visitants durant l'estiu. Més de 16.000 persones s'han apropat a aquests equipaments entre els mesos de juliol i agost. Aquestes dades diuen els responsables consoliden Terrassa com a punt d'atracció turística de qualitat. Els museus de Terrassa han tingut 16.133 visitants durant els mesos de juliol i agost. Aquesta xifra suposa un increment de l'11,9% respecte al mateix període de 2015. Segons els responsables municipals, aquestes dades refermen l'aposta per consolidar la ciutat com a punt d'atracció turística de qualitat, amb una àmplia oferta lligada a diferents àmbits. En aquest sentit, cal destacar productes com el combinat per visitar conjuntament la Seu d'Ègara i el Monestir de Sant Cugat, l'audioguia Modernisme Industrial a Terrassa, i l'oferta de tastet en tastet per gaudir de la gastronomia local i comarcal, així com una complerta guia de recursos accessibles. L'equipament que ha registrat el major nombre de visitants ha estat el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, seguit de la Casa Alegre de Sagrera i de la Seu d'Ègara. D'altra banda, les visites guiades s'han incrementat prop d'un 4%, tant les realitzades per grups com les individuals. Pel que fa al nombre de consultes a l'Oficina Municipal de Turisme, durant els mesos de juliol i agost, se n'han registrat un miler, un 29% més que l'any passat. I sobre el perfil de les persones que fan turisme a Terrassa, les dades indiquen que no hi ha diferència per sexe i que predomina la franja d'edat dels 36 als 65 anys. Gairebé la meitat ho fa amb una finalitat cultural. Un espectacle de dansa vertical ha obert la temporada de tardor del Centre Cultural. La companyia del Revés ha interpretat el seu últim treball anomenat Uno, un espectacle amb la vistositat que ofereix el pla vertical i que ha combinat la dansa clàssica i la contemporània. Amb aquest espectacle nocturn de dansa vertical, el Centre Cultural ha presentat l'edició número 33 de la temporada de dansa. Ha estat aquest dissabte al vespre i a la nova seu del BBB a Catalunya. Els tres ballarins de la companyia del revés han interpretat a la façana de l'edifici de l'entitat bancària el seu últim treball, anomenat UNO. Un espectacle amb la vistositat que ofereix el pla vertical i que ha combinat la dansa clàssica i la contemporània amb una coreografia molt treballada. La proposta, gratuïta i oberta a tothom, ha comptat amb un disseny de llums i música pròpia. De cara a la tardor, destaquen les actuacions d'Eva i Herba Buena, una de les figures més internacionals del flamenc, que actuarà el 22 d'octubre. 19 de novembre pujarà a l'escenari Igor Llebre i el Ballet Nacional de Sofia. I per últim, el 17 de desembre, tindrà lloc una gala d'estrelles del Royal Ballet. També s'han programat activitats complementàries com una mostra de dansa espanyola i flamenc per part dels alumnes de l'Institut del Teatre, o l'espectacle familiar Al trenc canous interpretat pel Centre de Dansa de Catalunya. Totes aquestes propostes completen una temporada de dansa que ha comptat amb més de 2.300 espectadors fins la darrera primavera. Accions efímeres dels anys 70 i algunes peces de la producció pictòrica conformen a contracorrent. L'exposició que la sala Montconill dedica a recordar la figura de l'artista terrassenc Lluís Jové. La mostra està comissariada per Toni Verdaguer i Miquel Mallafré i inclou material cedit per amics i familiars del desaparegut artista. Estarà obert al públic fins al 30 d'octubre. La Sala Montconill ha estrenat aquest divendres una exposició en forma d'homenatge dedicada a l'artista terrassenc Lluís Jové. A contracorrent és un projecte de producció pròpia de Terrassa Arts Visual, comissariat per Toni Verdaguer i Miquel Mallafré. Una exhibició que mostra una selecció de les obres més significatives de Jové, centrades en les accions efímeres dels anys 70, juntament amb alguns quadres de la seva producció pictòrica. L'acte d'inauguració ha estat presidit per l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat pel regidor de Cultura Jordi Flores i pel co-comissari de l'exposició Miquel Mallafré. És un acte de justícia, un acte que la ciutat necessitava per reconciliar-se amb una persona que durant molts anys jo crec que va estar oblidada i per tant jo el meu desig com a alcalde de la ciutat és que aquesta exposició la puguin veure moltes persones, que puguem posar en valor la seva obra, la seva personalitat, una obra efímera, però una personalitat que no és gens efímera i que esperem que gràcies a iniciatives com aquestes perduri per molts anys. Va néixer selecte en un món vulgar i va créixer llegint en un entorn analfabet. El seu univers era massa gran per girar a tan poques revolucions. Sabia del passat, patia el present i coneixia el futur. En el fons, el Lluís era, era únic en el seu gènere. Una sèrie de parets de plàstic construïdes amb bosses d'escombraries formen l'estructura de l'espai expositiu en record a una de les obres més conegudes de l'artista. I és que bona part de l'exposició està dedicada a mostrar l'art conceptual que Lluís Jové va dur a terme en forma de happening en diferents punts emblemàtics de la ciutat. Nascut el 1948, Jové va tenir una vida curta però intensa. Tot i les seves estades durant llargues temporades a ciutats com París o Florència, la seva carrera va estar estretament vinculada amb els amics de les arts i joventuts musicals de Terrassa. A l'abril del 1991, amb només 43 anys, va morir víctima de la sida. La mostra, que inclou material gràfic i pictòric cedit per amics i familiars de l'autor, estarà oberta al públic fins al 30 d'octubre. Amb la inauguració d'aquesta mostra, els deixem, poden trobar tota l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, els butlletins horaris de la Ràdio Municipal en properes edicions d'aquest informatiu i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Ara els deixem amb el programa El Quarto de Reixa, el nostre company Quico Simó, entrevista Enric Ticó, president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, per parlar de la recent posada en marxa de l’ampliació de la xarxa a Sabadell i per fer balanç del primer any de l’ampliació a Terrassa, que acabin de passar una bona nit i fins demà.